Ana, Dime. que me'n vas de vacances, i tu? Ah, sí, jo també. Però jo me'n vaig sembrar un llibre per a les vacances. Ah, yo también tengo uno. Quin llibre tens tu? Mira, el pececito de oro. El pececito de oro. I este llibre de què va? A este peixet el pesquen i li passen moltes coses. N'hi ha que llegir-se-lo. Clar, jo també tinc un altre llibre. Ah, quin Mira, teniu? pictogrames, els animals. És en valencià. Tu saps què són els pictogrames? No. Mira, els pictogrames són els dibuixets que poden ser de qualsevol cosa. I en este llibre, cada vegada que ens conten una cosa, ens posen pictogrames. Guai. Així que és superxuli el llibre. I una cosa, estos llibres on estan? Ah, la biblioteca. Així que, si voleu, abans d'anar-se'n de vacances, podeu passar per la biblioteca per ells, no? Clar. Perquè Vos esperem. bon estiu!